Taxi! Taxi! Udo! Hòstia! Oi, oi, oi. No, Hola, és reputable, Biel. no m'agrada això. Sí, estic amb Martin molt carrec, eh? Au, ja m'ho És el primero. Tio, jo estava dubtant si eren Josep, tio. Tu ho saps, és que jo sé jugar en aquest joc. Estic a l'hora. Som detective, va. Vale, Jordi, estic darrere tu. Hòstia, ja sóc innocent. Material no, que tenc aquí d'hora. Què és aquest? En Panda. Mart. Imbècil. Mort. Motherfucker! Entonces, paro, antes de que mos tregui... Tenc un rifle, anem a veure. Jo ja hi soc. Me l'he carregat, és que està mort, jure. Puto manco. Au. Biel, Biel. No liberen les bales, tio. Toma! Au, tothom recupera sa vida. Perfecte. Començam sa matança en 5, 4, 3, Jo m'aquesta l'escala. Vale. Espera, no comencis encara. Ja he començat. Bones. Ja n'hi ha un. Un menys. A veure. Ja ho veureu en el vídeo, hola, a YouTube. A veure. Jo no trobo ningú. Una cosa, crec que només són nosaltres, el pòster no s'acaba la partida. Hòstia! Què ha estat? Sí. Puta madre, No, tu. no, no, no! Pues te reporto. Joder, tio. Parell! Qui m'ha reportat? Te volia pegar en la creu, tio. Au, pues he guanyat. A veure. Som més gilipolles que res. A veure, aquells que són en el Nether. Ja li vaig les intencions. En Treasure és on va fallar. El mataré, li vaig darrere. A bones? Idiota. Li vas darrere? Idiota, tio. És rancorosa. Anem per ell. Sí. Tesoro, we're coming to you. Hi, motherfucker. No me puc perdre aquest puto lloc, en sèrio. Com t'he dit? Ja l'ho mort. És detective. L'ho mort. No! Puedo! Ui, no posar culo, tio. Estic aquí menjant. Jo som el detective sin querer. Ja, mira. On Surt és? per aquí on... Surt aquí on eres. Bien, he arribat. A la casa. A la casa. A la casita. Hola, hola, veniu. Esteu collons? Chesterfield ets ous. On és? Ara veurem. No! Som beneit. Telefó, ven, que estic darrere tu. On sou? M'estàs... posant el camí perquè pugui passar. Espera, tira un discombulator. On? Era en Chester. Val. El discombulator l'ha enviat a la merda. M'han de tirar la merda. On sou? Dios los cría y ellos se juntan. Aquí son. En sèrio, on sou? Liant On sou? Toma! Dios! L'he vist! Han de agafar els conveyors. Ui, Cadi. Ella és... Estava en un Delta Force, que és més retrasat. Si tu para why do you kill me? Li pares perquè és retrasat. Som innocents. En Carlos també li faig, Som innocents. Ja em ve. Au, gravat. M'he carregat en Delta Fox amb una d'això mentre fes. Au, like and subscribe. Au, beneit. M'han dit RDM, que li fos? Gai. Ei! Sí, no estic segur, però crec que és retrasat, saps?
Do you want me to stick those? Wait. Se somero. Bona. Dime que no ets traïdor, però. No, no s'han traïdor, t'ho juro. És tu, Josep. Vale. Te juro per... Josep, és tu, No sóc jo, tio. Segur. Ei, no podries que jo em aniria a menjar i deixi siguent traïdor? Ah! Si haguessis vist el meu vídeo, jo som el que t'ha pegat la primera escopetada. Ah, has estat tu? Sí. Que fill de puta. Vinga. Capullo. Després has vist així com me'l matàvem. Oh, canvi de mapa, a veure quin és el pròxim. Aquell. El gran. Sóc innocent. És en el faro. Era en el faro. I Toma, me l'he carregat. me l'he carregat jo. Ja, bro. crec. Ja ho sé. Au. Boni. Què hem de fer ara? Sobreviure. No sé. Com se tornava a aixecar?